Bona tarda. Sí, la imatge de Conesa avui és la d'un poble que treballa per recuperar la normalitat i superar el sentiment d'impotència i d'angoixa que va viure ahir a la tarda. Un poble de tan sols 150 habitants i que ahir estava de festa, més, celebrava el Mercat Vell, que va veure com de sobte, en tan sols 2 hores, caien més de 200 litres per metre quadrat que negaven els carrers del poble i feien desaparèixer les paradetes. La riera es va desbordar, la palla va fer de presa i l'aigua va entrar dins el poble fins a arribar al metre 85. Més d'una vintena de cases amb la planta baixa totalment inundada, la gent pujant als pisos de dalt, una desena de cotxes destrossats, ponts destrossats, sense llum ni telèfon. Avui els veïns netegen i tiren les destrosses que va provocar l'aigua, mobles i electrodomèstics, entre d'altres. L'electricitat i la llum ja ha tornat. El que preocupa ara és l'aigua de boca. N'hi ha per 24 hores. Els bombers treballen intensament per netejar la riera i que hi torni a haver aigua i l'Ajuntament intentarà portar cisternes d'altres pobles. Avui aquest sentiment d'impotència s'hi suma també el de cert alleugeriment, ja que no hi va haver cap ferit. El río venía por todas partes, todos los huertos se fueron, era un mar, era el mar entero. Desde las ventanas veíamos cómo venían los coches, el río que corría, un coche aquí derrumbó los 2 puentes, corriendo los ríos para abajo, bueno, horrible, horrible. Amb molta desesperació perquè ens havien dit que 3 persones havien desaparegut. Afortunadament, després no va ser així, molts cotxes espatllats, però molta por. Un fenómeno no se puede evitar. El fuego tú lo puedes controlar más tarde o más temprano, ¿no? El fuego. Pero el agua, esa ponedicia, ya voy.